Mesures per evitar inundacions al pantà de Foix. Renovar desguassos i mantenir el 80%. L'ACA mantindrà l'embassament el 80% de la capacitat perquè hi ha més marge de retenció de l'aigua, bla, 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 en cas de pluges abundants. El pantà de Foix està en punt de mira perquè el juliol es va desbordar, perquè va ploure molt, i va inundar baixos i soterranis de Cubelles. Això és una merda que passi això, no? Té més de 100 anys d'història i des de pràcticament el primer dia els desguassos de la part de baix estan obstruïts. Des del primer dia, Això vol dir que no es va fer bé. A veure, que no cal ser enginyer hidràulic per saber que si deixes pèl a la banyera al final hi haurà trombosi al desguàs, sí o no? Llavors, emprenyades, buscar aquells productes cars que s'ha d'esperar 5 minuts i jaguar con agua, no sé què, saps? I hòstia, és que són coses... Llavors, una altra cosa, fent referència al titular, posa mesures per evitar inundacions al pantà de Foix. No hauria de ser mesures per evitar inundacions provocades pel pantà de Foix? Exacte. Perquè el pantà ja està inundat, no? Perquè si el pantà no s'inunda ja em diràs tu, no? És un pantà, la gràcia és que s'inundi i s'hi quedi l'aigua. Sí, que bé si hi foti desgràcies és un altre tema, no? És com si diguessis mesures per evitar el fred a Gasolls Rovira. Si no saps què és Gasolls Rovira, és capdavantera a Catalunya en el seu ram, podries pensar que han estrenat radiadors nous o les oficines o que han regalat samarretes tèrmiques als treballadors, no? Exacte. Doncs ja està.